Bon dia, avui 5 de juliol vos donem la benvinguda a un nou Serra al Dia, escola d'estiu i esportiva. Amb l'arribada de les vacances han donat inici l'escola d'estiu, que celebra per primera vegada a la urbanització Torre de Portaceli, i l'escola esportiva, amb un total de 270 persones participants. Aquestes escoles finalitzen el 31 de juliol i tenen com a objectiu fomentar la conciliació i que xiquetes i xiquets puguen passar-ho en gran. Treballs de manteniment en les pistes forestals. S'està duent a terme l'actuació en les pistes forestals, incloses en el Pla de Prevenció d'Incendis, amb actuacions com escarificat de l'esplanada del camí, refinament, planatge amb obertura de cunetes o construcció d'esplanació millorada. L'objectiu d'estos treballs és millorar l'accés de vehicles d'extinció en cas d'emergència. Celebrem la quarta edició del Festival de Cambra. Ahir va començar la quarta edició del Festival de Cambra amb l'actuació Ímpetu, del quintet Mar Bràs. Este festival ja tradicional en el nostre poble ens porta un conjunt de concerts que tindran lloc fins al 13 de juliol i que, baix el lema Momentum i la direcció de Salvador Bolón, reuneix a les millors figures del panorama musical de cambra. Es veiem esta vesprada a la Iglesia al concert Inflexió.